Bé, faig aquest vídeo perquè he anat de compres, avançar compres de Nadals, perquè així no espero a última hora, i també per algo que tenia ja al cap, perquè m'està començant a fer tonteries del petit Samsung A40, que és el que utilitzo ara, i abans que se'm mori, com em va passar amb un altre mòbil, que se'm va morir i llavors vaig tindre molta feina a recuperar i a perdre moltes fotos, doncs he fet aquesta adquisició que pago 5 euros cada mes, i a través del Movistar, o sigui que pago amb la mateixa quota del telèfon, molt bé, i a part em faran un 15 de la televisió, dels canals de televisió em faran un 15%. O sigui que el que gasto per un cantó ho recupero per un altre. I ja he comprat en previsió un carregador, perquè l'A14, que és aquest tamany, aquesta funda ja l'he comprat també, ja ho veieu que és el germà gran, diguéssim, i ja segueixo un Samsung perquè em dona garanties, i he comprat aquest carregador que porta el tipus, no sé com li diuen això, i és càrrega ràpida, i aquest, perquè aquest li posaré encara una targeta amb un número lliure i el podré aprofitar, perquè més encara estigui viu, que de moment va tirant, però no m'enfio. I això dels números aquests, els globus, ja són per la felicitació de Nadals i Cap d'Any, que ja us ho trobareu al muntatge que tinc preparat de la setmana entrant. I res, llavors també he comprat uns neons, que un l'he reciclat, aquest que fa 1 metro, l'he pogut aprofitar, me l'ha retallat el xino, se m'havia cremat una part, però encara aquest em farà un servei. I aquest vermell que he canviat de color, aquest va aquí dintre, va a dintre d'on tinc tot l'equip de música i els discos i el tocadiscos i tot això. Tenia un de verd i un de blanc, però ara hi canviaré i posaré el vermell, ja veureu el resultat final. Apa, doncs aquí queda això i espero que us agradi. Ja hem aprofitat el matí perquè ara ja comença a fer molt fred aquí. I ara a la tarda ja aquí a casa, anant endreçant coses. Apa, doncs ja ho veieu. Canvi del Samsung A40, ja veieu la diferència de tamany. Compré la funda perquè de moment fins al dimecres no me'l porten. I la veritat que ja incremento tamany, que també em anirà bé per revisió i tot. I 2 carregadors, i les ulleres del 2024, que ja ho veieu aquí, per la felicitació d'allò, i els globus, que també faré una preparació especial. Apa, doncs ja està, vinga. Una abraçada a tothom i fins la propera. Bé, el metro de neon que he pogut aprofitar, que em quedava 1 metro, m'ha vingut la idea, com que hi ha el menjador i ja tinc també això, no és bo veure la tele directament sense cap llum. Llavors, si m'aixeco a la nit o estic aquí dinant o d'allò, doncs mira, per no encendre el fluorescent de dalt, doncs se m'ha ocorregut posar-la aquí. Ja ho veieu, ara es veu més bé perquè no fa reflex de la càmera, i m'ha anat perfecte. Llavors he posat amb el sistema aquest d'interruptor, apreto, l'encenc i l'apago, i ja està. I llavors aquí puc veure la tele, i és bo veure la tele sempre amb una llum indirecta. Això ja ho sé de fa molts anys, perquè sempre ho havia escoltat de metges i d'oftalmòlegs de la vista, i així puc veure aquí les pel·lícules o la tele mentre estic rentant els plats i tinc una claror auxiliar i no tinc que endollar, o sigui, no tinc que donar la llum de dalt. M'agrada el resultat. L'he posat amb una canaleta d'aquestes d'adhesiva, de plàstic, i queda bastant bé. Ja ho veieu, l'efecte i la mida és perfecta, tu. L'he posat aquí centrada i aquí queda així. Apa! Bé, una altra feina actualitzada, el neon que se m'havia fos, ja l'he canviat, hem canviat el color, el vermell pel blanc, o sigui, el blanc pel vermell, i ara m'agrada. El vermell i el verd fan una bona il·luminació aquí dintre, en aquest moble, on tinc tot l'equip i tota la tecnologia de música, audiovisual i tot el sistema aquest. I ara ja, doncs, això ara ho apagaré per allà, queda així, queda il·luminat així, ja ho veieu, tota la llargada, els 2 metres, i ja puc tancar per aquí, i ara ho apagarem per l'altre cantó del moble, que és on tinc l'accés a l'interruptor que tinc endollats els dos neons. Ara ho veieu des d'aquest costat, tots els cartells lluminosos, i els neons, mireu l'efecte que fa, que van a sobre i a sota dels 5 altaveus, del 5.1 del sistema, i aquí tinc el mesclador, que ja el tenia. Llavors aquí, ara, si puc, arribaré i ja ho veieu. Apago per aquí, apago tota la corrent d'aquí de la part aquesta. I ara això ja queda tancat i fins a la propera que li doni ús. Apa, satisfet, i ara sí, a descansar una mica. Bé, gent, aquest és el meu nou mòbil proper, que me'l portaran el dimecres, si tot va bé. El Samsung, segueixo fidel a la marca Samsung, perquè l'últim que tinc, que és aquest que estic fent aquest vídeo, encara està viu, però em fa por que comença a fer senyals de perdre la vida.
Llavors, abans que sigui tard, a través de Movistar, que és la meva companyia de confiança de tota la vida, no he canviat mai, doncs he decidit agafar aquest mòbil, Samsung A14, 5G, amb 128 gigas, que per mi està bé. Em surt a 5 euros al mes amb la tarifa que pago la factura, vull dir que el puc pagar en poc temps, en 4 anys, i ara doncs, veureu tot el que és el mòbil. Les fotos que tinc aquí, i ja faré un unboxing quan me'l portin el dimecres, si tot va bé. Doncs seria això, comencem aquí amb la pantalla, veureu petits detalls, aquí ja ho veieu, molt maco, té una càmera bastant bona, és més gran que aquest que tinc ara, de l'A40, ja ho veieu que és un tamany bastant potent, i tinc confiança plena amb la casa Samsung perquè aquest m'ha resultat molt bé. L'A40 el tinc des de molt abans de la pandèmia i, pobret, ara ja comença a donar senyals de que, com a tot, a la vida s'ha de renovar. Allò que diuen renovar o morir, no? Ja veieu els detalls, la qualitat d'imatge és molt bona, ja ho veieu, a mi m'agrada en color negre, té 3 objectius, 3 tipus de resolució, i en principi em surt 240 euros, ja sé que molta gent diu, no, és que no s'ha de dir el preu, jo ho dic, 240 euros a 5 euros al mes en 4 anys, vull dir que ho puc pagar a poc i no tinc que carregar-me ara els Nadals amb d'allò. Per altre cantó ja m'ha dit el Movistar que quan me'l portin el dimecres, el dijous em faran un 15% amb la tarifa de televisió que tinc jo. Mireu que és maco, de perfil també, és similar, per això no vull canviar de marca perquè ja conec molt bé l'A40 i aquest és, diguéssim, el germà gran i ja és el tema 5G i amb més velocitat, més càrrega més ràpida, la bateria millor, vull dir, és un salt que faig. Llavors a l'A40 li donaré encara una segona vida, i pobret, posaré una targeta, el llibraré, posaré una targeta, passaré tota la informació a l'altra, i bé, ja ho veieu aquí els detalls. Múltiples càmeres, té diverses càmeres aquí, i bé, jo a mi m'agrada el color negre, amb els models m'agrada més el negre, sempre he sigut del color negre, no vull coloraines. Llavors aquí pots expandir, hi ha l'opció aquesta d'expandir la RAM, i ja ho veieu, vull dir que està força bé. Ve amb un cable que és aquest tipus que es diu petit, ja no és USB, però ja l'he comprat en previsió, he comprat una funda també, perquè això no ve amb la caixa, i res, ja ho veieu. Una bateria que dura, sí, clar, això és teòricament, depèn de l'ús que li facis, et pot durar 2 dies o, si no, un dia, però suposo que la millora la notaré. Doncs vinga, molt satisfet i espero que m'arribi amb il·lusió. És un regal avançat de Pare Noel cap a mi mateix i, com que no és una despesa, diguéssim, que no he tingut que fer-ho amb efectiu, 5 euros cada mes són solventables i a part que també em fan el 15% dels canals de la televisió, de la factura que tinc. Llavors el que tindré que pagar quasi m'ho compensarà l'arreglo que em faran al Movistar i ja està. Molt bé, vinga, doncs ho deixo aquí i no sé què m'ha passat aquí, etiqueta. Ho deixo aquí i ja està, i fora. Aviam. Hòsties. Vale, ja està, vinga. Doncs aquí he fet una mica de pel·lícula perquè veiéssiu amb aquestes imatges i aquest és el mòbil que tindré properament el dimecres. Samsung A14, 5G, i crec que és un mòbil bastant potent pel preu que em surt i per les condicions que d'allò, i seguirem fidels a la marca Samsung, que en moltes coses també tinc la tablet, tinc diverses coses i m'ha resultat molt bé. Vinga, doncs aquí deixo el vídeo aquest. Faré una mica accelerat perquè no s'allargui i apa, i aquest és el final.